L'hoquei Bigues empatava a casa aquest diumenge contra el Masies de Voltregà, rival directe a la classificació. Això es va notar a la pista i és que el partit va començar molt igualat, amb oportunitats per als dos equips. El marcador es mantenia a 0 fins als últims 5 minuts del primer temps. Pelaó encetava l'electrònic i Xevi feia el segon. Els homes de Bernat Bosch marxaven al descans amb el 2-0, però a la represa es complicaven les coses pels ballesans. Només començar la segona meitat, el Masies de Voltregà no perdonava amb aquesta directa. Però el Bigues no es feia enrere i després de moltes arribades a porteria, Bou aconseguia fer el tercer dels locals. Els visitants encara seguien vius al partit i tornaven a escurçar la diferència. La resposta dels homes de Bernat Bosch no es feia esperar i Pelaó tornava a marcar i signava el 4-2. Mundó fallava pilota parada en el que podria haver estat el gol que sentenciés el partit. En canvi, el Masies donava un tom al partit i aconseguia l'empat marcant 2 gols als últims 5 minuts. A les acaballes, els dos equips tenien l'ocasió de fer-se amb els 3 punts, però ni el Masies ni el Bigues eren capaços de tornar a marcar. Amb aquest resultat, l'hoquei Bigues es manté a la 9a posició de la taula amb 16 punts. La propera jornada s'enfrontaran al Vic B, segon classificat.